Pensant molt en el meu fill i la meva mare i es titula Un amor infinit. I diu: amb ell torno a la infància. Arrebolits al llit, em fa una abraçada. Amb les parets nues i transparents, tot desapareix. Només som jo i ell. L'amor d'una mare, aquella sensació d'agraïment infinit, una explosió estel·lar lluç sobre mi, quan et veig somriure i feliç. Qui seria jo? Sense vosaltres no seria ni fill ni pare, com un tronc d'arbre, sense fruits ni arrels. Un poc de plou i un poc de neu, i un xic de sol i un poc de fred, i un poc de gust i un poc de pis, i un poc de sol i un xic de sol. L'última imatge que he vist de tu. No oblidaré mai les últimes mirades, amb els ulls plens de llàgrimes, que cauen com unes gotes d'aigua. Em pregunto, ens tornarem a veure? Mentre ens acomiadem, ens mirem molt tristos, plens de tristesa, sense ganes de marxar. Sabia que volies dir alguna cosa, no sabies com expressar-ho. Mentre marxaves amb el cotxe i jo seguint-te amb la mirada plena de tristesa. Què vols? Doncs jo vull la llum del sol, la nit en pau. Vull un tros de mar i un tros de camp i un poc de llac, un punt mig, ni poc ni molt. Vull lo just, n'hi ha prou. Vull el meu niu, amb el meu noi, el meu nen. Vull un crit al cel i no ser fluix per ell, vull ser fort per tots. Igual que el mes de maig. L'aigua hi és, però no la suporta ningú. La calor és present i tampoc la suporta ningú. El vent em sacseja i em transporta allà on menys m'espero. Ella va mirar el passat i hi havia poc guanyat i molt perdut. Ella va mirar el present, hi havia poc guanyat i molt perdut. Ella va mirar al costat i hi era ell, en un banquet, abans de dormir es va donar. Hi havia molt a guanyar i molt a perdre, però valia la pena.